¡Ayuda! ¡Ayuda! Está vuelta. ¿Will? He deixat l'altre inconscient a la cuina. Registra. Qui sou? Ningú. I aquestes claus? Carmels? He trobat unes claus, vaig investigar el pati. Està bé, jo aniré al pis de dalt. Santi, no he trobat res, però res. He trobat aquest magatí. Sembla que les claus són aquest. Vaig a veure. Que mal. Will, què ha passat, Leo? Ara t'he sigut tranquil. Qui són aquells? Anem a per ells. Tu per l'edat, jo per l'edat. Vale. Quin problema tens? I tu?